Fa un any, l'Escola Corbella començava un projecte d'intercanvi amb centres educatius d'Andalusia i les Illes Canàries. El treball conjunt els ha permès compartir experiències significatives dels plans d'estudi que cadascun d'ells desenvolupa. Així, el Centre Maestra Caridad Ruiz de Cádiz ha mostrat com fomenten la implicació de les famílies en l'àmbit escolar a través dels seus grups interactius. Des de l'Escola Ofta Vistabella de Tenerife, en canvi, han posat l'accent en potenciar l'ús de les noves tecnologies dins les aules mitjançant aplicacions per a tauletes electròniques. L'Escola Corbella, per la seva banda, ha ensenyat com organitzen l'aprenentatge cooperatiu a partir de grups. Hemos procurado que todos los chicos convivan, han trabajado de forma colaborativa dentro de las aulas y también fuera. Porque al margen de, aparte de trabajar dentro del centro, hemos trabajado actividades en la naturaleza, en cada sitio, pues visitando lugares característicos. Aquests intercanvis han superat el marc de l'aula i han implicat també a les famílies. De fet, el procés ha estat gradual i ja des del mes d'abril passat es van iniciar els intercanvis a nivell de mestres i famílies. Amb l'inici d'aquest curs va ser el torn dels alumnes. Aquest primer trimestre d'aquest curs el que hem fet és l'intercanvi d'alumnes, amb la qual cosa no totes les classes perquè era impossible de bellugar tants nens, però sí que durant pràcticament des del novembre fins ara hem estat a cada un de les escoles participants visitant altres escoles. Per tant, ara han coincidit aquí Cádiz i Tenerife. Aquests intercanvis han permès també als alumnes establir amistats a l'hora que aprenien. Al principio costaba mucho relacionarse, pero cada vez va conociendo más gente y te va haciendo amigo de más personas. Yo ya conocí a algunos y los que conocía me presentaron a sus amigos. A mí me agradan mucho porque no conocía a ninguno y ahora ens hem fet amics, he conegut molta gent. Aquests alumnes tornaran a retrobar-se a la primavera, ja que tots ells també participen del projecte Jugar i Convivir. Aquest any, l'Escola Corbella és l'encarregada d'organitzar la trobada Cambrils.